Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? Doncs ara que ja sabem què passa al Museu de Cera de Madrid, volem saber què passa a un altre lloc conflictiu i procliu a les controvèrsies, com és Forocotxes. Sí, nois, el meu benvolgut Talp m'envia un tema interessantíssim, eh? Diu, si tiro una carta en un buzón amarillo de los que hay por la calle, ¿llegará finalmente al destinatario? ¿Están operativos o solo es decoración? De veritat, bona pregunta, però veritat, principi... que hi ha hagut quatre pàgines de respostes, eh? En principi van les bústies que estan allà, de tant en tant fins que veus un carter que va recollir-les, no? Clar, si tu has vist el carter, ja tens una pista, però hi ha gent nova. No ens n'adonem que neix gent nova, que no sap què és allò, no? Tens tota la raó. Que es pensa que és per posar-hi CDs o DVDs. No, clar, la gent no sap el que és allò. Els teenagers, els swaggers, no saben el que és. No han tirat mai una carta a la bústia. Tenen mails. Que passa és que a Forocotxes hi ha molt de veterano i el primer que respon deu ser-ho perquè la resposta és... ¿Qué eres, gilipollas o subnormal? Ah, mira, veus? I obren un altre film, no? Hi ha de conversa. Dona per triar, eh? Hi ha molta gent que comença amb les teories. Ja anirem després amb teories conspiratives. Els primers... fan una mica de conya, un altre senyor respon, no, los recogen, pero solo para abrirlas y reírse de ti. Pobre nano, que entrava amb tota la bona fe, no ho sabia. Un altre respon al que has dit tu al principi, diu, ¿nunca has visto un puto cartero o qué? Clar, això ja et dona moltes pistes, no? Clar, que se'n veuen. Se'n veuen amb aquell carret. Obrint allò. Sí. De color groc. Sí. Els cartells de color groc. Els carros que porten, les vispes. La indumentària. Sí. És com molt... està molt cartells grocs només al Simpson. Allà algun se n'ha vist, també. L'altre senyor té una altra teoria, diu... Són escultures de penes. Cada vez que echas una carta en una, te vuelves un poco más gay de lo que eres. Ah, sí? Llavors entra, aquest senyor s'ha vist com una mica atacat, ha vist que l'atacaven, i ha entrat a justificar el perquè de la seva pregunta, no? I diu, es que en Londres tienen cabines telefòniques de decoració, paletos. Cosa que de veritat, no sabia, no? És que no estan mai a Londres, no ho sabia. Hi ha cabines que són per fer bonic, sí, per fer-te la foto. Sí, senyor. No pots trucar enlloc. No. Entra, fas la foto i ja saben que és una... Llavors, aquest senyor es preguntava si a les bústies de Correus eren pel mateix. Que fer-te una foto amb una bústia de Correus, sí, en principi és una de les coses més lamentables que se'n poden acudir ara mateix, eh? La veritat és que sí. Però aquest senyor ho especificava i no triga ni 30 segons a entrar un senyor a dir... Paleto tú, entras en la cabina y si no funciona sales y te largas. Pero tú no puedes simular un servicio como el de correos que puede originar problemas reales al usuario. Clar, si realment és per fer bonic una bústia, doncs que li segellin la boca, que no puguis tirar cartes allà. Ah, home, un altre senyor s'ha vist també afectat per aquesta resposta i diu... És que en Londres són gilipolles. Directament, no li ha semblat gens bé que no funcionin de veritat. Li està tocant el rebre a tothom, eh? En aquesta conversa. No, home, aquí ha rebut tot Cristo. Per descomptat, és que això és Forocotxes, eh? Llavors ja comença la gent amb les seves teories, deixa volar la imaginació, i li expliquen a aquest pobre noi si funcionen de veritat o no els correus. Un diu... Hay dentro un enano que se come las cartas. Que alguna... Una vegada ho he pensat, eh? No, això sabeu com passava en els caixers automàtics quan tu feies un dipòsit? Sí. Quan tu ficaves diners i sentia... Taca, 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 taca. Deia, merda, ja està, confeti. Els estalvis de tota la meva vida se'ls està menjant un nan. Sí, sí, és que jo no entenc com saben els diners que estàs posant, si són els que dius que estàs posant, sí. Qui ho controla, això, eh? No, les noves tecnologies ens desborden. El que deien, un nan, i el nan compta els bitllets, i si no és la quantitat que tu li has dit, se'ls menja. Ah, pensava que sortia del caixer i et fotria una garrotada. Això també podria passar. Un altre senyor, preocupat per si no li arribava la carta, diu, mejor se las tiras a una paloma mensajera. No hi ha més possibilitats d'arribar-hi. Un altre senyor diu, le llegan a Pablo Iglesias directamente, pongas lo que pongas en el destinatario. Sí, com si no tingués prou feina aquell noi. Exacte. Seu ubicuitat. Fa temps que no el veig per la tele, eh, per això? No. Què deu estar passant? No, s'està preparant alguna cosa. Eh? Ho està deixant parlar a la resta. Que no s'estigui operant, eh? Ah. Saps? O que s'hagi tallat els cabells i... Hosti, només, que hasta que no me sale la coleta otra vez. No sí, vols salir. Crec que si es talla els cabells i se baita es converteix en Albert Rivera. Pot ser. Lo operan el septiembre el 17. Ah, sí. ¿Qué dice? Ai, però... Que té.
Ai, però... que no tingui un atac de demagògia, eh? Escolta, podria haver passat. Trigaven... És molt dolorós, això, eh? Trigaven molta estona en aquest tema, apareixen els aliens. Un senyor diu... Los buzones amarillo de correo son puertas interdimensionales que usan los aliens para entrar, salir a de nuestro planeta. I s'ha quedat tan ample, eh? Mira. No passa res. Un altre senyor preocupat diu... ¿Quién te garantiza que no va un loco detrás de ti y se mea dentro del buzón llenando tu carta de meado? Mira, jo em sap greu, però ho he pensat moltes vegades, eh? I no només això, el del llumí també, eh? Ai! El que pot tirar un llumí allà dins i s'acabar tota la correspondència de la setmana en aquell barri. Però escolta, a veure, un llumí... Sí. Aquí podríem encetar un tema i no acabar, eh? Però ja prou feina costa a mantenir encès el llumí de la mà al cigarret que tens a la boca, sí, o sí, a la pipa, que això és de, ja és de psicòpata. Sí, sí. Com per tirar-lo per dintre un forat. Bé, bueno, doncs, doncs que canvio, canvio l'arma. Sí, va, una, va, una bengala de Sant Joan. Això, això ja m'agrada molt més. Potser home, no crema això... les cartes, però arriben totes que semblen de dàlmates. Totes tacadetes. Sí, hauria de ser una bengala aquelles de demanar ajuda en un naufragi. Aquesta no et preocupis, que això li cal a foc a la bústia i al carter. Si vols, eh? Bé, i com que això és Foro Cotxes, ha acabat de la manera més abrupta possible. Ai, no. Semblava molt difícil que pogués aparèixer una mare per aquí. Sí, eh? Estem parlant de bústies. Ja han sortit nans, hem parlat de, hem anat fins a Londres, hem tornat. Ara qui farà ho una sento, mare en una resposta de Foro Cotxes? Sento bé de llegir això perquè és terrible. Ai, sisplau. Ja no hi ha hagut més respostes després de que un tio ha dit... Correos no es únicamente una palabra que dice tu madre a tus amigos. Oi, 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 oi. De veritat, eh? Mai deixaran de sorprendre'ns amb la seva brutalitat els amics de Foro Cotxes. Gràcies, Jair. De res, no. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?